Vull felicitar a Escola Valenciana per la seva campanya Obri les portes a les llengües, per el seu compromís, per el treball incansable que fan per al desenvolupament, per a la defensa i per al recolzament de la llengua com a un fet cultural, com a un fet comunicatiu, però també com a un fet polític. I vull expressar la meva adhesió i la dels socialistes valencians, els socialistes d'Alacant, Castelló i València, als punts de la seva reivindicació. Cal un govern valencià diferent, cal un canvi polític a la comunitat valenciana, entre altres coses, per a que la política lingüística siga una política de compromís sincer, real, obert i marcant prioritats, per a que siga una realitat a les nostres escoles, per a que siga un valor cultural, un valor social i un element d'enriquiment, un element del que no podem renunciar. Nosaltres ho fem des de l'adhesió incondicional a Escola Valenciana. De nou el nostre recolzament, de nou la nostra força al seu costat i de nou les felicitacions per al seu treball i per a la seva tasca. Senyor Camps, nosaltres no anem a aturar la lluita per un valencià a les escoles, un valencià que se puga estudiar en condicions i no aquestes fricades que fa el seu conseller i en definitiva que fa vostè. Per tant, no ens tindrà al seu costat i sempre estarem en aquesta lluita per tal de que la nostra llengua estigui en un posicionament digne. President Camps, president de tots els valencians i valencianes, volem viure en valencià. Tenim voluntat de ser, volem ser valencians i valencianes al segle XXI i sense llengua no n'hi ha res. Per això li demane què va fer per potenciar, per normalitzar la nostra llengua, el valencià, que el valencià és llengua de futur i a partir d'ahir tota la resta, el castellà, l'anglès, el xinès, però primer el valencià. Què va fer per potenciar la nostra llengua, president? Senyor Camps, el plurilingüisme és una eina per al futur democràtic, però cal garantir primer que els valencians i valencianes puguem estudiar en la nostra llengua i per això cal dotar a l'escola de recursos. Senyor Camps, creu vostè que és de rebut que hi hagi vora 100.000 xiquets i xiquetes valencians que no puguen estudiar en la seva llengua a l'escola? Això és el que vostès li diuen llibertat d'elecció de llengua en l'escola? Doncs què passa, que no n'hi ha diners per això? I aquí sap de tot i els mira i els badalla. Mira el genio que sabio que al pixar fa clot, que tota pedra fa paret, que quan més sucre més dolç, que tot allò que cura cor